Volia compartir el meu propòsit per a aquestes festes, perquè són unes festes en les que, no sé vosaltres, però de vegades doncs, és molt fàcil ofendre's amb altres persones, amb altres familiars, que hi hagin coses que ens sentin malament, que vas barallats doncs, amb algun familiar, amb la parella, l'estrès, voler que tot surti bé, trobar-te amb persones que fan les coses molt diferents a com tu les faries, converses de política, converses d'un munt de coses, no?, que ens poden eh, fer sentir malament i que ens poden arruïnar el dinar o el sopar. Llavors, el meu propòsit, per si us voleu sumar, és cada vegada que ens molesti alguna cosa, posar-nos en modo observador. És a dir, és com si, vale, noto que alguna cosa em molesta, faig un pas enrere i m'observo. Per què em molesta? Quina és l'emoció que sento? Perquè si no ens identifiquem amb l'emoció com si nosaltres fóssim aquella emoció i resulta que al cap de mitja hora potser sentiré una cosa completament diferent, l'endemà una altra i d'aquí 2 setmanes ni et dic, no? Per tant, que jo no sóc aquella emoció, jo sóc una altra cosa, no? Com si fos un recipient que va sentint diferents emocions segons les coses que em passen. Per tant, em desentenc, vale, quina emoció sento? Però jo no sóc aquella emoció, no? Faig un pas enrere, m'observo com si em veiés des de fora. I un cop m'he observat, doncs em desidentifico de l'emoció. I el tercer pas, pels que vulgueu anar més enllà, és per què em molesta. Hem dit mil vegades, no?, que cada un de nosaltres portem com unes ulleres intransferibles, tu tens les teves, jo tinc les meves, i veiem el món segons aquells miralls, aquells vidres de les nostres ulleres. I aquests vidres tinc els que tinc perquè en ells hi ha informació meva, segons la meva forma de ser, segons la meva forma d'entendre el món, segons la meva forma de jutjar, segons la meva moralitat. Per tant, les coses que a mi em molesten perquè d'alguna manera les porto en aquestes ulleres, no?, integrades en mi. Si voleu, podeu veure el vídeo de la llei del mirall, que hi ha al canal de YouTube, i és veure doncs, per què m'ha molestat això, no? És perquè jo també sóc així, perquè això passa, és perquè jo sóc així potser amb altres persones, no amb aquesta que a mi m'està ofenent, però ho sóc amb altres persones, és perquè això és tan diferent a la meva forma de ser que sóc inflexible, estic en un extrem i això em molesta, és perquè tinc idealitzat certa forma en aquell acte o d'aquella persona i em molesta molt que aquella persona no compleixi els meus ideals, què és el que està passant, no? I està passant per mi, no és culpa de l'altra persona les coses que jo sento. Així que, bueno, jo ho posaré en pràctica, si voleu posar en pràctica, doncs us animo, si ens passa, si no ens passa, doncs perfecte, unes festes tranquil·les, de pau i serenitat i estupendo. Bueno, espero que tingueu bones festes, un bon Nadal i ens veiem al següent vídeo, que serà la següent setmana, no l'altra. Adeu!